És a dir, han d'entrar aquests tres d'una banda i tres d'una altra. Aquesta i aquesta surten d'aquí i es col·loquen aquí. I aquí surten 1, 2 i 3 i es col·loquen aquí. I són les de primer terme. El més important és el cas. Anem tot el rato mirant al públic, ¿vale? El té de las 5, con pastas y melindros y pan de quiets. D'acord. Un té de les 5 i tothom quiet. Torno a repetir-ho des d'aquí lluny. Però que la direcció, quan entres... Val? Exemple, aquí. Quan mireu aquí, heu de mirar aquí. Vale, més o menys? Reunión de señoras, exhiben ropero, critican, cotillean. Exhiben ropero, critican, cotillean. Y hacen lavadero. Superquietas. I ara una pose molt complicada i molt rara heu de fer tots. Tots diferents. Art Deco. I Com més rara, més rara. Aquí és el mateix moviment, però ja no estàveu tan d'allò, sinó... Ai, amiga, és que quan em toquen aquí, és que a mi quan em toquen aquí, és que a mi quan em toquen aquí, no ho explicar la vostra vida. Després del molinillo ve això. Ella es fica així, la coreo de veritat, una tía, y ahí comencé. Hace masajes, las tres estamos en la hacemos como era Hem de fer això. y tú vas a que al final de... Y claro, y esto el Jordi vol así. Va, torneu a ensejar, vinga, a veure. Stanislavski, mètode. Ho vols dir que ho aconseguirem, això?